els vertebrats i els invertebrats. Les tortugues tenen 4 potes molt curtes o no en tenen ni el seu cos toca el terra. Són ovípars, posen ous. Tenen la sang freda, això vol dir que la temperatura del seu cos pot canviar. Tenen la pell coberta d'escates o l'esquelet de tenir penes. Són rèptils com per exemple la serp, el cocodril, el llangardaix, la sargantana i el camaleó. Les tortugues tenen l'osca, escut, el igual tenen les troncs, la cua, les coses nasals, el bec, el coll i les potes. L'aparell digestiu, aparell respiratori, n'agafen l'aire. Sistema circulatori, circula la sang. Aparell reproductor, aparell excretor, fan la pell. Sistema nerviós. La closca amb les costelles i part de la columna vertebral fusionades. Protegeix tots els seus òrgans interns. El crani, que protegeix el cervell. Les costelles no tenen dents, sinó un grup semblant als aus. Les tortugues poden respirar per la pell, el nas, la boca i l'anus. Les tortugues són animals de sang freda. La sang transporta nutrients i oxigen a tots els òrgans del cos gràcies al cor que impulsa el moviment. Les tortugues agafen sang rica en oxigen dels pulmons i la porten al cor. La sang rica en oxigen es barreja amb pobre en oxigen i reparteix a tots els òrgans del cos. Les tortugues marines poden ser herbívores. Les tortugues marines poden ser herbívores i mengen algues, carnívores i mengen peixos, calcines, gambes o meduses. La majoria de les tortugues terrestres són herbívores i mengen plantes i fruits. No se'ls ha de donar mai carn, llet o formatge. Les tortugues d'aigua dorsal mengen petits peixos i gambes. No tenen visió i agafen les coses a menjar amb el bec. Les tortugues són ovípars. Això vol dir que poden posar. Depèn de la mida de les tortugues, poden arribar a posar més de 80 ous. Les femelles ponen ous sota terra. El temps d'incubació dura entre 60 i 90 dies i necessiten escalfar-se amb la llum del sol. Les tortugues terrestres tenen potes amb ungles per desplaçar-se, com que porten la closca ho fan a poc. Les tortugues marines neden a gran velocitat i les seves potes s'han transformat en aletes.
tortugues poden viure en 3 mesos diferents: marins, mars i oceans. Terrestres viuen a la terra en zones templades i aquàtiques. Viuen en aigües dolces com rius, estanys o llacs. Les tortugues tenen una vista i opaca. No tenen orelles, però sí que surten perquè tenen un tip a cada costat del cap. Les tortugues són molt tímides i poden negar tot el seu cos i la closca. Quan fa fred, les tortugues hivernen. Poden passar dies o fins i tot mesos sense menjar ni moure's. Les tortugues poden arribar a viure molts anys. Javier és la tortuga més vella del món. Va morir quan tenia 176 anys. Era una illa de les Illes Galápagos que pesava 200 quilos. Les tortugues marines estan en perill d'extinció. Es queden atrapades en les xarxes de pescar o moren per asfíxia en les bosses que llancem al mar. Moltes gràcies. Espero que us hagi agradat.